El proper dissabte, 31 d'agost, a la Vall de Vianya, s'hi celebrarà una de les nits més habituals de la celebració de l'estiu al poble. Estem parlant de la nit de jazz de Vianya, de la nit de jazz a la fresca, i avui el que volem és conèixer una mica més com serà aquest espectacle, i per això ens acompanyen dos de les persones que formen part del quartet de jazz de Vianya, l'Albert Girona i en Jordi Zapata. Benvinguts. Hola, bones. El concert serà el 31 d'agost a dos quarts de 10 del vespre. Parlem de 31 d'agost, parlem de dissabte. El primer poder serà eh, que ho fem una mica més tard, no? Explicar una mica aquest, aquests petits canvis que hi ha hagut de data, eh? Mm. Que normalment ho fèiem el 20 i pico, però hi l'últim sí. cap de setmana d'agost. Però aquest any, per coincidències, podíem triar la setmana abans del 31, ens va semblar que era l'últim, era el més adient, i bueno, farem, farem sí, això. I un dissabte una tenim una setmana més després de vacances per poder assajar. Sempre és dolent. Sí, és dolent. I, i en lloc de divendres, vi... bueno, de fet mm. ho havíem fet divendres i dissabte, sí. i ho farem dissabte. Per tant, aquest any ens ho hem d'anotar bé el calendari, el 31 d'agost eh, dissabte. Sí. que és el que estem preparant ja per aquest concert? que és el que hi podrem escoltar? Què estem preparant? Bueno, ja està preparat, més o menys. Més o menys. Eh, una dotzena de temes que tocarem nosaltres i després la participació de... de Xupluc, que que és en, Martí Espunya i l'Agnès Algaró, que ens venen a acompanyar aquest, uh, aquest cop. Cada, cada any ens acompanya algú i, i aquest, i aquest cop seran ells. Dos, dos parts, diguéssim, una part uh -huh. la farem nosaltres i l'altra part la... Per tant, tindrem... Eh, uh, la sorpresa d'aquest eh, grup i la part nostra que és la més eh, coneguda que és el que fem doncs una mica de versions de de swing o de jazz o algun tema així de música una que tingui una mica d'aire oriental, una mica alguna italiana, mm. eh? Un tema de menuix. menús, sí. Bueno, bueno queda... Per tant, ho fem ho fem variat, eh, dins el que Sí. que intentem. Sí, sí. De del de món del jazz, diguem sí, sí, així. Sí, sí. Uh, vosaltres sou els imprescindibles, diguem-ho així, eh, de, de la nit de Jardinyanya. Bueno, sí. sí. cada any hi som. <laughs> no? Sí, fins que es cansin. Fins que es cansin. No de sé moment... com no es cansen. Però no, bon, ja, jo tampoc entenc tants anys, jo no sé. Sí. No. no, sé, no sabem quants anys, però fa forces anys que ho anem fent. Sí. I bé, doncs, eh, uh, mentre a uh, l'Ajuntament eh, uh, li faci petxoca, però a nosaltres també. Entenc cap que ja ens fa il·lusió també, sí, no? Sí, no, sí, sí, sí a perquè casa. és una vesprada que... Eh, uh, Diguéssim, nosaltres el que fem és ambientar una mica una, una nit en la qual eh, ve molta gent del poble, de les cases de pagès i, de, i clar, és una nit per fer xerrameca i també per parlar. I... Per una no trobada, sí. Eh? Sí, sí. Si no plou... Si no plou... Que... Però, bueno, i a part, vull dir que és un concert que a nosaltres ens faig passar l'ilusió, és el concert del poble, és un concert que també tenim fixa, que, que cada any ens preparem ens preparem mm. aquest concert, no? I i, i, que, i que està bé, perquè, sí. bueno, l'únic fixa que tenim l'any, la idea dels de, dels temes i tot que el que anem preparant sempre és de cara al sí. a aquest concert a la nit de jazz de Vienya. Estem veient imatges de, de l'any passat, parlàveu de si plou o no plou, l'any passat eh, per la previsió sí. de pluja el vam haver és de passar veritat. al sí. centre cívic, sí. però habitualment el tenim a, a l'aire lliure, en sí. un entorn que també fa que tot plegat sigui sigui especial, no? És agradable, la veritat. Sí, és Santa que, sí. Margarita. Eh. Pels músics, no, almenys per mi, no és molt, molt agradable. Hi ha una quantitat d'humitat bastant gran, no? no per que hi ha, perquè Vianya, que hi ha tanta mullena, tanta humitat, al vespre, Llavors, esclar, entre els dits queden enganxosos... Sí. Pel músic no és el millor, sí. però pel públic sí. Però pel públic sí. Per tant, si a vegades es veu que la mà esquilla alguna <laughs> cosa així tot dia, és que hi ha massa mullena. Les partitures comencen a quedar enganxoses, llavors es barregen les notes... Bé, bueno, això el públic a vegades també, si no hi entenen de música, costa no, bueno, percebre-ho, no? Com que fem jazz, diuen, bueno, mira... Mira... Han improvisat. Sí, improvisen. <laughs> Uh, el 31 serà el concert, estarem acompanyats de, de Xupluc. Sí. Expliqueu-nos una mica més sobre el quartet de jazz de Vianya, perquè uh, som, ens diem quartet, però la gent el que entendria per quartet són quatre persones, però en les imatges ja ho estàvem veient, a l'escenari era uns més. Sí, i espero que aquest any <laughs> que no seran més. <laughs> bueno, explico Jordi. Mm, uh, si en principi, la, la, aquesta paraula de quartet no significa quatre per nosaltres, eh? sinó eh, uh, és una paraula una mica potser que no és massa correcta eh, uh, eh, uh, per utilitzar, que és un, una, una cambra petita, un lloc petit, un quarto, i, petit. I, un quarto petit, i nosaltres li el quartet. Que s'ajou Llavors... en un quarto petit. Sí, molt petit. Molt petit. Eh? Tan petit que eh, uh, el ver si s'aixeca de sí, cop... Sí, jo, ja, jo, jo, jo tocat, de una, un, És un racó sí, sí. molt petitet que està allà a la, allà a la casa de Ferró, amb, una, amb un, un racó que, Uh, bueno, va molt bé que tinguem aquest racó perquè bon. és el, el punt que fem música, no, no molestem a ningú mm -hmm. i a les 10 del vespre acabem sí. quasi sempre com a molt tard, per tant no. Llavors aquí, doncs quartet no és quatre. sí que és veritat que inicialment érem 4, però doncs, ara actualment, eh, a part d'en de, de Girona i en Jordi Marguí, també ens ve a acompanyar aquest any amb el, el, violí, el, el violí, amb el Marc Busquets, amb Marc Busquets en per tant, sí. eh, sis. Aquest any serem 6, sí, eh? sí. Per tant, un quartet de 6 persones, el quartet fa referència, sí, sí. ara ja ho sabem, a aquest espai en sí. què segeu, eh? sí, ha, que és un quartet uh, que està a Vianya. En Lluís Casas, que, que toca el baix, l'Esteve Ràfols, que, que és el, el bateria, Uh, després hi ha Jordi Marguí que és el, el que bufa el que fa el saxo <laughs> <laughs> els metalls, saxo sí, de sí, matanys. Sí, sí. Uh, Albert Girona que fa feines de guitarrista i de, de veu eh, uh, amb Mimo que seria el que, el que fa, fa acompanyaments de violí i després jo que uh, toco la guitarra per tant, Una mica cor, variat, sí. eh? Sí, sí, Bé, bueno, els altres ensenyada. anys havíem tingut col·laboracions, abans ho dèiem, o el sí. piano, o també he vingut un any en saxo, també, sí. ja havíem tingut, tingut col·laboracions, i bueno, aquest any vindrà Mimo, que sembla que ja ha ja fet algun concert amb nosaltres, vull dir que bueno, estem molt contents que estigui amb nosaltres, la veritat. Per tant, estarem molt ben acompanyats a Vianya, no només dels de Eixuflucs, sí. sinó també sí, en aquest sí, cas sí. d'en de, eh, de, de, Mimo. Mimo. Sí. Uh, ens heu comentat una mica el que heu preparat per a aquest concert. Hem parlat així una mica uh, molt per sobre de, del repertori que, que, estem, que estem encara ara uh, acabant d'assajar, acabant d'ultimar perquè tot sorti perfecte el dia 31. Però dins del món del jazz, no sé si ens, ens, ens encasillaríem més dins d'una branca o si ens agrada aquesta, aquesta varietat i si el que fem són sempre versions o si tenim també temes propis. Ma... Home, ens ha agradat sempre la varietat, la veritat. Sí. perquè que no fos una cosa... No, no ens ha agradat mai, la veritat, que, que fos algo molt monòtom. De fer 12 temes de menús. Sí. Xing, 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 Ens agrada el menús, hem anat a concerts, de fet hem sí. de concerts a veure'n, però... Mm, bueno, primer també fem el que podem dintre les nostres possibilitats, que això també s'ha de dir, i llavors que... Bueno, una mica de, de varietat eh, amb diferents idiomes, una cançó que pogués ser en francès, una mica italià, una bueno, intentem oh, fer ah, tot sí. el millor que puguem cantant-ho, però que hi hagi diferents registres... Ara el Berco que parla molt de llibre. <laughs> sí, bueno. <laughs> no, no en parlo gaire. fa parlar això. català, castellà, sí, sí. italià... Sí. Llavors això també dona una mica de... Clar, és doncs una mica de, no, de no. varietat. Temes italians, temes així una mica francesos, algun alguns estàndards de jazz que es enveu sí. en, en anglès. Bueno, havíem sí. fet inclús alguna vanera, algun any, ah, vull sí. dir que havíem fet... Mm. Vull dir que hem intentat que, de... Sí, de, de, que el concert no fos avorrit i monòtom i crec mm. que ho hem aconseguit mm. quasi sempre. Almenys això sí que ho, crec que ho tenim. Bueno, us criden cada any la qual cosa. <laughs> <cada any. laughs> uh, no sé una mica quina seria la història del del quartet de Girona i del quartet de Vianya sempre ha estat així, sempre hem hem intentat variar això perquè ja fa anys que sí. que però jo jo quartet. crec que va en funció de les persones que hi han. Per exemple, una cosa seria la secció rítmica, que és una cosa estable i una cosa que que, que diguem fa la base del grup i després doncs aviam, eh amb l'Albert com que té un potencial de veu notable, això ens ha anat bé per poder fer en lloc de només música sense gaire veu, posar-hi veu. Saps? Uh, quan va aparèixer en Jordi Marguí, sí, amb el saxo... Clar, els temes clar, van, van uh, poder afegir uns sí. temes que potser no uh, llavors, fet si allò fet. Anem, anem adaptant una I mica... I ara amb Mimó també ens ha exacte, passat, amb el Per viol... tant, és una cosa que, que, que ens vam, anem adaptant una mica a, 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 les, a les persones que integren el grup, llavors això uh, pots decantar cap a una banda o cap a una altra. Si vingués, jo no sé, un flautista, doncs probablement faríem un altre tipus de temes. Tot depèn o si hi hagués més secció de vent, és una cosa això, i cada vegada amb el temps, pues bueno, doncs bueno, anem, anem fent temes una mica sempre amb l'aire aquest d'intentar mantenir una mica el tema de la improvisació uh -huh. amb, amb, amb el, però que una vegada doncs, seran amb, amb participació més de, de cosa de corda, una altra vegada hi ha més opció de, de vent, vull dir que és una mica doncs, això, uh -huh. anant-nos adaptant als els músics que tenim. Per tant, anem, anem evolucionant, eh, també, amb els músics que, sí, clar, que tenim. Clar, clar. Sí, home, en aquest sí. sentit, com que tindrem uh, en Mimo aquest any al uh, concert, no serà uh, gens similar al de l'any passat, no. No? no? no, alguns temes, bueno, sempre sí. tenim uns temes molt, molt nostres que cada sí. any intentem fer-los, però, bueno, i dona aquest, aquest aire nou, també. La sonorització d'un altre instrument. Clar, clar, i dona un aire nou, clar. això és evident. Dona, sí, sí. me... a part que, clar, que sona <laughs> molt bé amb el Són, seu violí. Sona sí. molt bé. No sé els assajos, com, a, com els organitzem cada... Sí. quan assajem. Bueno. <laughs> uh, per dates o per lloc? Perquè per lloc estem molt estrets, això ja t'ho dic ara. <laughs> bueno, el quartet, eh? Sí, el quartet estem molt estrets. I llavors, per dates, intentem assajar cada setmana durant tot l'any. No sé que, bueno, sempre hi ha algunes, alguna setmana a l'any, poder per Nadal... Sí. Però, sí. però, però si no assajem cada setmana, normalment dimarts, dimecres, i, i si som tres, som tres, si som sí. tots, som tots, normalment som tots, però... Bueno, Mm. Per tant, tenim, entre cometes, ja el dia, diguem, fixe, sí, sí, i som molt ocupats, eh? Sí, sí, Men, populats, eh? Uh, dimarts sí, sí. o dimecres, i llavors uh, fem de, de 7 a 9, o de dos quarts de 7 a les 9, i després ja està un parell d'hores que la, la meitat de l'estona la passem xerrant. Sí, això sí, xerrem I... molt, una infusió, alguna infusió, cosa... Una infusió, llavors allà, això també seria una mica una mena Però això de... fa, de... Això, fa... De... <laughs> això, fa, grup. Espai de teràpia, quan el sí. El està fotut, doncs ens explica, hòstia, un refredat que he agafat, <laughs> la, hòstia, m'han operat d'aquí. Sí, sí. Som una mica ja sí, sí. granadets, perquè Bueno, doncs ja alguns hi ja estem quasi jubilats, no? Vull dir, jo, l'Esteve, en Lluís també jubilats, Són sí, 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 sí. ja una mica ganàpies, llavors que aprofitem per explicar-nos les malures. <laughs> bueno, el que sí. dèiem, això fa el sí. grup també, i sí. després d'explicar-nos les malures sí. uh, ho amenitzem amb, amb música que també sí. fa que, sí, sí. que passin, no?, una, sí, sí, una mica. Sí, sí. Sí. Doncs Albert Jordi, estarem molt pendents d'aquest concert el proper dissabte, aquest any 31, a, a Vianya. Esperem que vagi molt i molt bé. Gràcies per venir-nos a explicar una mica tot el que fem des del quartet. Gràcies a vosaltres. Gràcies. gràcies.